A veure, sovint s'ha dit que el teatre medieval és un invent del segle XX, no? Perquè en l'època, doncs, segurament no hi havia cap consciència de que es feia teatre, oi? En tot cas, la teatralitat medieval és una teatralitat nova, complexa i diversa respecte de la codificació que s'havia realitzat a l'antiguitat, no? Llavors, clar, ens hauríem de posar d'acord primer en què entenem per teatre medieval, si realment va existir, si estem parlant de ritus, de performance, d'espectacle dramàtic, què era per a l'edat mitjana això del teatre, com s'expressava el teatre, com es percebia per part dels espectadors, com es va produir la progressiva recuperació del concepte de teatre en el sentit que avui en dia en donem el terme, i com podríem aproximar-nos a una pràctica que ha deixat unes traces tan tènues. Clar, també els que estan obsedits per això dels gèneres literaris es captiquen amb la qüestió del teatre, però és clar, és que el teatre no és cap gènere literari, no? El teatre fonamentalment és un espectacle i per tant a l'edat mitjana que no hi havia aquest concepte, qualsevol element textual podia ser servit de moltes diverses maneres, una de les quals podia ser l'espectacular. En tot cas, a l'edat mitjana va existir o va haver un, diguem-ne, teatre sense teatres. Això també és l'altra gran característica, és a dir, no hi ha en absolut un espai específic destinat a les representacions, sinó que quan es fan representacions s'utilitzen espais preexistents que són designats com a festius o teatrals en el moment en què es produeix un espectacle, però que mantenen la seva connotació preexistent, sigui a l'església, sigui a la plaça, sigui al palau, sigui als carrers. Això també dona una gran llibertat, va donar una gran llibertat als que muntaven aquest tipus de representacions, que no estaven limitats, no estaven constrenyits a una idea d'espai teatral com sí que es concretarà al Renaixement amb la concebuda caixa italiana que condicionarà durant segles l'existència teatral fins a... Bé, els primers que ho comencen a posar en dubte són les avantguardes històriques, però de fet encara la sala teatral a la italiana és la més habitual. Tampoc hi havia un únic públic, sinó diversos públics específics. Depèn de l'ocasió, depèn de la festivitat que s'organitzava. Doncs hi havia un públic de fidels, o un públic de cortesans, o un públic popular, etc. En tot cas, quan deia això que el teatre medieval es va inventar al segle XX, és que al llarg del segle XX hi ha un intent de recuperació del que podia significar aquesta teatralitat medieval. Recordaré només els Théophiliens de Gustave Cohen a París, al Parvis de Notre-Dame, que muntaven espectacles sobre el que havien anat trobant dels textos de l'època medieval, i al nostre país la personalitat, la figura absolutament decisiva de Josep Romeu i Figueras, que a part de ser un excel·lent estudiós del text teatral i va publicar aquests textos teatrals que ens han arribat a través dels manuscrits, fonamentalment, d'aquella època, doncs es va donar compte que, evidentment, la qüestió de la teatralitat anava molt més enllà d'aquells textos. I, per fortuna, va tenir l'ocasió de posar en pràctica aquesta seva visió, amb un cicle de 9 va durar 9 anys, els cicles de teatre medieval que va muntar al Saló del Tinell de Barcelona entre l'any 61 i l'any 69. Això va ser arran de l'Exposició Universal d'Art Romànic. Llavors, per això se li va demanar, com va tenir un èxit absolut, doncs va tenir continuïtat, perquè al principi només es preparava amb motiu de l'Exposició d'Art Romànic. Què passa? Que, clar, la teatralitat medieval conté en si mateixa elements o solucions que després han estat adoptades i desenvolupades precisament pel teatre més innovador del segle XX. D'aquí
aquesta trobada i aquest despertar a aquesta altra teatralitat que havia quedat completament soterrada, la teatralitat medieval que havia quedat soterrada per la teatralitat oficial que s'estableix amb el Renaixement. Per exemple, la qüestió espacial, ja ho hem dit, no hi havia un espai, per tant, l'espai s'articulava segons les necessitats del lloc o de l'ocasió festiva amb una multiplicitat de solucions. Bé, una de les característiques és la juxtaposició dels distints llocs escènics, és a dir, clar, la sala a l'italiana és acostumat a uns decorats consecutius, en canvi l'espai medieval era com un retaule gòtic, tots els llocs de la ficció que s'anava a desenvolupar estaven en escena omnipresents des del començament i en tot cas eren els intèrprets que anant d'un lloc a l'altre marcaven el ritme de l'acció o la seqüència de l'acció. Però després, sobretot, un dels condiments més interessants d'aquest teatre o d'aquesta teatralitat medieval era la directa comunicació entre actors i el públic. Aquesta separació institucional que s'estableix al Renaixement amb un espai elevat, il·luminat, separat, on actuen els actors, i un altre espai, normalment més a les fosques, passiu, on hi ha els espectadors, això és un invent a partir del segle XVI. Abans això no existia. Hi havia una interrelació molt més profunda i molt més... No hi havia aquesta separació. L'actor, el que estava designat en aquell moment a intervenir, intervenia i després es reincorporava al públic que li feia de coixí. Una mica com la relació que existeix en una festa popular. Aquest dijous que ve, com cada any, se celebrarà una de les festes més impressionants d'aquest país, considerada Patrimoni de la Humanitat des de l'any 2005, que és la Patum de Berga. Si no la Patum de Berga, doncs, lògicament, no hi ha diferència entre uns i altres. El públic participa activament en la realització d'aquest ritual o d'aquesta festa o d'aquest espectacle. I això és una cosa que, clar, interessava molt, especialment als teatres renovadors de les avantguardes històriques, recuperar aquest vincle amb el públic, trencant precisament les separacions tradicionals que l'espai teatral havia consolidat. Bé, altres elements, per exemple, el Bertolt Brecht ho diu contínuament, l'efecte de distanciació o d'allunyament, en realitat s'inspira en els misteris medievals, on evidentment no hi havia una incorporació de personatges, perquè això era absolutament impensable, és a dir, un intèrpret de l'edat mitjana, que d'altra banda o bé era eclesiàstic o bé era un membre d'un gremi, d'una corporació, per tant no era un actor professional. Bé, els eclesiàstics eren professionals del cànon, sí que tenien una certa professionalitat, però en tot cas no per a la recitació, doncs en cap moment se'ls hagués ocorrit impersonar Déu o la Mare de Déu o la Sibila o la Maria Magdalena. Per tant, es limitaven a citar aquests personatges que oferia la història bíblica que volien mostrar com una de les estratègies comunicatives més eficaces per alliçonar als neòfits o a la població en general. Per tant, en el desenvolupament d'aquest efecte de distanciació hi ha la consideració d'aquest teatre medieval que no té res a veure amb la impersonació, amb la imitació que culminaria amb la tècnica stanislavskiana. Per això m'horroritzo quan el Misteri d'Elx, que és la gran relíquia del teatre medieval europeu, és un únicum al món, en la mesura en què és l'únic espectacle tardomedieval que s'ha conservat sense interrupció des de finals del XV fins avui, però, clar, han començat a tenir fama i diners i això pot acabar amb l'autenticitat de la representació, perquè ara sembla que volen posar-los
els cantors, actors, volen posar-los algun professor de mètode Stanislavski, que m'explicaràs per a què, no? Però bueno. Una altra cosa curiosa del teatre medieval que podem observar tant en els textos com en la iconografia és la presència constant del director d'escena en la representació, al mig de la representació, orientant els intèrprets i conduint l'espectacle. Tadeusz Kantor fa el mateix en els seus espectacles. En l'edat mitjana era necessari, perquè, excepte els espectacles estrictament fets per eclesiàstics, és a dir, els àmbits litúrgics, la resta eren fets per gent no professional, és a dir, que es dedicaven als seus oficis i que per la festivitat s'avenien a adoptar un rol. Per tant, necessitaven aquest personatge rector que els anés orientant, que els anés marcant. L'experiència dels cicles de teatre medieval del Romeu, que encara no ha estat potser del tot dilucidada, és profunda en el teatre català mateix. És a dir, els joglars, la primera vegada que actuen amb aquest nom és en la representació de l'Assumpció de Madonna Santa Maria que va muntar el Romeu i Figueres al Saló del Tinell l'any 63, i feien justament els diables. O sigui, l'infern eren els joglars. I el diable Mascarón, que és el més verbós, doncs el feia, com no podia ser d'altra manera, el Verbo d'ella. També els comedians, evidentment, s'incardinen en aquesta tradició, la mateixa Eadac, i a nivell internacional, tant el Jerzy Grotowski com el Living Theatre estan també bevent en aquestes fonts ocultes de la teatralitat medieval. I avui en dia, a mi m'ha interessat molt un grup que és Nau d'Amores, que dirigeix Anna Zamora, que afortunadament ha tingut ressonància i èxit, però que s'ha atrevit a muntar textos tan remots com l'anomenat Auto de los Reyes Magos, que en realitat d'això de l'auto és un apel·latiu que li va posar Menéndez Pidal, però que no té cap sentit, és una representació més o menys vinculada a la litúrgia. S'han atrevit a agafar aquest text, que podríem datar a principis del segle XIII, i oferir-lo des d'una estètica contemporània, però amb un profund respecte per la màgia, pel concepte ritual d'aquest teatre de l'edat mitjana. I a més, clar, com que els 147 versos de la representació de los Reyes Magos no donen per a molt, doncs l'ha vestit amb altres textos contemporanis, com el Canto de la Sibila, del Gonzalo de Berceo, o textos dels jueus de Toledo, de l'Escola de Traductors, i ha confegit un espectacle inspirat en, per exemple, el vestuari, lògicament no ha caigut en la cursileria de vestir els reis com les cavalcates d'avui en dia, sinó que el que ha fet és agafar, aquí teniu una imatge, per exemple, aquests són els tres reis, van vestits com les danses de paloteos, que n'hi ha tantes al llarg de la pell de brau, és a dir, amb aquestes faldilles aquestes faldilles blanques, amb aquestes mantes de pastor i les cames amb aquells calcetins de ganxillo i amb cascabells cosits. És a dir, una de les indumentàries típiques d'aquest tipus de teatre, de danses tradicionals. I després, ho veurem, si vols anar passant-ho, podem anar comentant-ho, no els fa sortir en camells, sinó que els posa uns cavallets de cartró, cadascun amb la figura d'un evangelista, perquè al final... no sé si... Tot això amb la música en directe molt ben curada per Alicia Lázaro. Cuando en el equipo artístico nos pusimos a trabajar sobre este espectáculo, decidimos tomar como referencia este Auto de los Reyes Magos, pero hacer un espectáculo inspirado en las tradiciones relacionadas con la liturgia de Navidad.
y entonces digamos que era un poco una línea en torno a la que articular este espectáculo lleno de luces y sombras como era realmente la Navidad en tiempos medievales, ¿no? En la que se cantaban las profecías del final del mundo que precedían al nacimiento del Mesías. Trovó el hombre bono entre todo lugar. En este montaje suenan músicas muy poderosas. Primero el canto de la sibila, que desde el siglo XI-XII en España acompaña la celebración de los maitines de Navidad. Digamos que es un espectáculo con poca apariencia de esa Navidad comercial a la que estamos acostumbrados y es un poco un viaje a un mundo de luces y sombras. Laores y gracias rendamos a Dios, Padre verdadero, omnipotente, el uno, el vencedor, el honrado, el poderoso, criador de la noche y del día, el descubridor de los encerramientos de las ciencias y de las puridades, el que crió y juzgó, crió y mató, y vivificó, Señor de franqueza, de merced y de honra y de regnar, el que es primero sin compensamientos agudo y postremero sin fin terminar, el que crió los cielos circunferenciales en las estrellas movientes, el cielo cobridor en la tierra sofridor, el quien todas las cosas que alcanzan los visos y que reciben los pensamientos y los sesos, en todas hace señales y significaciones que demuestran su señorío y su unidad. Este es libro en que ayunte muchos sesos de ciencia de las estrellas y de las maravillas de sus puridades. El sabio entendudo es sotil e agudo. Sosácala de sí por su entendimiento y por su sotileza y por la agudeza de su natura. El necio que pasa por ella apresurado entrepieza en ella y piérdela por su neciedad y por su apresuramiento.
que ante del judicio capital, vendrán muy grandes signos, un fiero temporal, que se verá el mundo en presura mortal. Y tú, Sibila, doncs una mica perquè m'ha agradat que vegéssiu aquest muntatge per a la qual s'havia construït una escenografia que incloïa el públic, és a dir, era una espècie de bancs d'església a l'entorn de l'espai, o sigui, en cercle, amb el qual l'espectacle estava al mig de l'audiència. Per tant, hi havia una relació molt més propera i molt més intensa i recreàvem aquest ambient ritual, aquest ambient propi d'aquesta teatralitat peculiar de l'edat mitjana. Continuem.